res, si vaig veure allà la roba estesa, volejant pel carrer, ja s'ha recordat de la cançó d'Extremadura, que diu i llavors, tot aquell que vulgui entrar, només cal que s'hi contents. Les banderes a ma casa són graus xocs de llibertat, són la nostra roba estesa, exams sobre el terreny. N'hi ha de verdes i de blaves, amb mil formes i colors. Hi ha gelades, tres kimonos, tres mitjons, dos xandals dels anys 80 i finets sostenidors. Que si ens cal tenir banderes, jo sé quines són millors. És que la gent sempre porta ben armades. Enviarem les fotos d'aquests formulars que hem fet. Clar, molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres, m'ha encantat. Un vídeo de traducció superguapo. Com era? ¿Cuáles son mejores? Qui era? La Carla. Ets la persona tu? La que parles tu? En català i en En castellà la que diu cuál es ho diu una xica. Sí, perquè li dèiem, però Álvaro de acento latino. ¿Cuál es son mejores? I després hi ha un altre també i ho dius molt guai. Sona la veu, sona molt bé. De fet això hauríem de cridar una productora, una productora de tele, hauríem de gravar un videoclip amb això, perquè la idea és boníssima. Si de cas us robaré la idea i ho vendrem a alguna televisió. Farem amb uns actors, si us sembla. També. No, però de debò que m'ho vaig veure a la nit, perquè jo ja havia tafanejat una mica.